La residència de gent gran als Cirerers de Vilafreser, al municipi de Vilademuls, torna a ser un centre qualificat com a verd, és a dir, lliure de Covid-19. Després d'un mes fent accions i treballar per contenir el coronavirus, finalment aquest divendres la residència ha desaïllat els últims residents que continuaven confinats. Els primers casos es van detectar a principis de setembre amb dos treballadors i un resident afectats. Des de llavors, la gran majoria dels residents s'han anat contagiant, provocant la defunció de 8 persones, totes d'edat avançada i amb altres patologies de base. Només 9 dels 55 residents que hi havia a principis de setembre no s'han arribat a contagiar mai. Fins aquest divendres hi havia 7 pacients amb simptomatologia, als quals se'ls ha fet un seguiment clínic molt intens. D'aquests, 3 ja han estat alta aquest divendres i els 4 restants avui se'ls ha retirat el tractament amb oxigen. L'últim pacient, que va requerir un ingrés a l'Hospital Josep Trueta de Girona, ja va ser donat d'alta i va tornar als Cirerers. Una altra persona continua ingressada a Mutuam, que requereix atenció sociosanitària.